Bé, has vist que en aquest debat d'això que se'n diu de política general, no? Que es fa una vegada a l'any en el Parlament, doncs nosaltres de fet el vam orientar en la línia d'aprofitar aquest any que queda fins a les eleccions, precisament no per parlar d'eleccions, sinó per parlar de país, per veure quines coses podíem impulsar, per veure què s'havia de fer, no? Concretament doncs, per oposar-nos a la pujada d'impostos que vol fer el Partit Socialista. Hem suggerit aquest front català a Madrid, aquest front comú català, perquè els diputats catalans diguin que no en aquesta pujada d'impostos en un moment de crisi, perquè això és perjudicar la sortida de la crisi. Hem insistit en la supressió de l'impost de successions i donacions perquè és injust el tractament que en aquest cas té Catalunya. Hem insistit en que des de Catalunya s'han de liderar les grans reformes, aquestes que se'n diuen les reformes estructurals, no? Per preparar el país de cara al futur. I ens hem trobat una mica, no sé com ho has vist, amb una certa barrera, no? Davant Home, a l'inici era molt a la defensiva, francament, i inclús em va sobtar molt que quedant un any per davant, dius que un any dur, tu ho estàs dient, un any complicadíssim, un munt de... el concepte atur, no?, apareix al minut 27, 520.000 persones a l'atur, i si refereix un momentet, el president Montilla, una mica la sensació de ja fent balanç, no? Com fent balanç del tripartit i com si no els hi quedés ja, que aquest any ja el donen per perdut, no? I és una llàstima, perquè aquest any s'ha de poder aprofitar molt bé. I en aquest sentit tot fa pensar que, vistes les resolucions, no les aprofitaran gaire, no? No, nosaltres ho hem d'intentar, de tota manera. Jo, quan vaig fer la primera intervenció, vaig dir, escolteu, nosaltres estem a l'oposició i teòricament els que hauríem de parlar d'eleccions som nosaltres, no? I en canvi d'eleccions en parleu vosaltres des del govern contínuament, no? I això que et deia, no? És a dir, no pot ser que en un moment de crisi s'apugin els impostos genèricament, perquè això empobreix a la societat, que és l'única que, a més, a través del teixit productiu, pot tirar endavant el país, no? Quan vostè diu ni un pas enrere, li agafem la paraula i l'agafarem per la mà, en el millor sentit de l'expressió. Ni un pas enrere respecte al que va votar el poble de Catalunya. Oi que és això? Ni un pas enrere respecte al que va votar el poble de Catalunya. Doncs escolti'm, ni un pas enrere vol dir que políticament nosaltres no hem d'acceptar cap retallada de l'Estatut aprovat pel poble de Catalunya. Jo crec que nosaltres hem d'insistir en aquesta línia, és a dir, parlar poc d'eleccions, parlar poc del rifirrafe, és a dir, allò mà estesa, to positiu, propostes concretes, que és el que estem fent en el terreny econòmic. El més important de tot és treure aquest país de la crisi, del pou en el qual està, i que hi hagi una mica més de confiança i de... La paraula... Haurem de ser conscients que no podran així, perquè finalment realment la intervenció d'Esquerra la paraula en el govern i la pròpia del Montilla és ja de començar-se, ja ara, a aquestes alçades, d'anar-se marcant entre ells. Vull dir, el missatge del Montilla, oblidant-se de tot això que dius tu, és continua protegint a Zapatero. Tripartit no és una estació temporal, n'hi haurà, però al mateix temps fa un castany, diu carrer d'aventures dirigint-se als seus socis del govern. És això? Què passa aquí? Si ells estan en precampanya o en campanya, nosaltres... Sembla que ho estan tots, ho hem de continuar insistint. Controlem-nos, que és el que hem intentat fer aquests dies, i sobretot aquí i també a Madrid, propostes positives, no pujada d'impostos, supressió de l'impost de successions i donacions, reforç del teixit productiu, que vol dir el teixit empresarial del país, ajuts als autònoms. Això és una mica el que estem plantejant i jo crec que aquesta és la bona línia. L'esperit que vam fer una mica amb la llei d'ensenyament, si podem anar estirant això i portar-los a assumir algun compromís, serà un gran èxit.